dia. Avui us preparo una cosa que espero que us agradi molt. És un tabuler, que és una amanida fresca de cuscús, i farem un salmó amb taronja i ceba caramelitzada. Anem per parts perquè hi ha coses que tenen més rato de cocció. Mira, començarem per fer la ceba caramelitzada. Jo he posat oli, que ja el tinc calent, espereu que se us escalfi una mica, i posem la ceba que es comenci a fregir. L'he tallada així en llances. Mentre preparem l'amanida, això que se'ns vagi coent. Llavors, per fer el tabuler, cada casa se li poden posar els ingredients que a cadascú li agradi, no? Però jo el faig amb cogombre, amb carbassó, amb ceba tendra, si teniu millor, amb una mica de tomàquet, i llavors ho amanim amb oli d'oliva, amb llimona, i se li pot posar una miqueta de pebre també. Truquillo pel cuscús, que jo ja sabeu que us vaig ensenyar en tots els truquillos que sé. Posem una quantitat de cuscús i haurem de posar a bullir la mateixa quantitat en volum d'aigua. Truquillo, això és lo interessant. Posem l'oli d'oliva directament aquí i amb la mà, ben neta, el anem treballant. Per què? Doncs perquè fem una pel·lícula d'oli, que és com quan arrossegem l'arròs, el rostim bé, perquè quedi la grana més solta. Un cop el tenim així, jo ja tinc l'aigua bullint, tirem l'aigua, i el que farem serà anar-ho treballant. S'absorbeix, Jo, com que això és la màgia de la tele, ja me n'he preparat una a la nevera, perquè si no avui menjaríem calent. Ok? Anem-ho treballant, que us ha de quedar així, i així s'ha deixat anar. Vale? De seguida vinc amb vosaltres. Com que jo això ja ho tenia a punt, i ja està una miqueta fred, el que anem a fer serà la barreja dels ingredients mentre se'ns va fent la ceba. Tirem el cogombre. A l'aigua del cuscús li he tirat una miqueta de sal, també. El carbassó, la ceba tendra, el tomàquet. Ho amanim amb una miqueta més de sal i pebre. A mi m'agrada molt, cadascú al seu gust. Barregem una mica i el que farem serà amanir-ho amb oli d'oliva i amb suc de llimona. És un plat àrab, marroquí, que també és molt mediterrani. I això sí, aquest plat li hem de donar una mica de fred, o sigui que ens va perfecte per si el volem deixar preparat abans d'anar-nos-en i ens anem a la platja o el vulgueu, i després ja el tenim fet a la nevera. Mira, la ceba. Mira, hi ha gent que li tira sucre blanc o sucre moreno. Jo el vaig veure d'un amic que ho fa a internet i fa una mica diferent. Li he tret una miqueta d'oli a la ceba, una mica de sucre, unes voltetes, que es vagi caramelitzant una mica, i també un palet de sal. Aquesta ceba és fantàstica per fer el salmó, per unes hamburgueses, per un filet de vedella. La podeu tenir feta a la nevera i té moltes opcions, Vinga, i ara seria el moment de tirar-li una miqueta de vinagre. Jo li tiro de Mòdena. Podeu posar el vinagre que vulgueu, i que redueixi una mica i evapori l'àcid que porta, Ja està, aquesta ceba ja està. Vinga, anem a pel salmó, una miqueta de sal.
El salmó és un peix que és bastant gras. Si el feu amb la planxa ben calenta, no cal ni que li poseu l'oli, vale? Perquè ja porta molt de greix. Vinga. Cebolleta ben calenta. Que es vagi fent. I la pell cap amunt, que quedarà més melós. Vale? Esperem que es faci una mica, li donem la volta i acabem el plat, que això és molt ràpid. Ja li hem donat la volta al salmó, ja el tenim fet i ara és el moment que li tirem el suc de taronja. Vale? Perquè serà res, reduir una mica, ja ho veureu, depèn de les quantitats, quan us agafi una mica de consistència així de marmelada. Què aconseguim amb això? És una fruita que és àcida, és més dolça que la llimona, li empapa la grassa del salmó, però no li treu ni sabor, ni li mata aquest gust així tan greixós. Vale? Espero que el menú d'avui us hagi agradat, que el proveu i que el disfruteu molt. Vinga, fins una altra. Adéu-siau. Nosaltres amb aquest plat de verdures que s'ha fet, aquest toboler, ens sembla que el celler d'Amplà seria recomanat aquesta vegada. Un vi rosat de cabernet i sumoll, molt afruitat, bastant afruitat, que està molt bé fresc. És un vi del 2008, fresc, i igual que les verdures. Creiem que és el vi que quedarà millor. Jo us recomanaria aquest gran vinyasol de la Casa Torres, un chardonnay, que també està una mica, és jove, del 2007, o sigui, és fresc amb el peix, crec que anirà molt bé.